Hi ha qüestions importants que són decisives a les nostres vides. Mar o muntanya, paella o entrepà, cotxe o bici, o sofà i menteta i cinema. Oi que les voleu totes? Doncs benvinguts i benvingudes al Parc de les Coves del Toll de Moià, el lloc on ho trobareu tot i no us caldrà triar. Fa 6.000 anys, la Cova del Toll era una casa d'agricultors i ramaders del Neolític. Una casa ben distinta, oi? La Casa Museu Rafel de Casanova, un dels herois de 1714, i el Museu de Moià. O aquesta casa de només 50.000 anys, on hi va viure una família de neandertals del Paleolític mitjà. Amb cabanyes com aquestes vivien els nostres avantpassats neolítics. No cal triar-ne cap, les podeu veure totes. Recorreu més d'un quilòmetre de galeries subterrànies on hi van viure humans i animals prehistòrics. Una mica més d'acció i gaudir de la natura en obert a les Covetes i al Torrent del Mal. Oh, flipeu amb aquesta barrera de corall fossilitzada. Però si us va la marxa, feu això. Coves, fòssils, cultura, museus, natura... Tot està al mateix lloc, tot a l'abast, sense haver de triar. Tot us espera a les Coves del Toll de Moià. Voleu entrar en una cova viva, en creixement, gràcies a un riu subterrani amb aigua en circulació? Voleu conèixer un espai declarat Geoparc Mundial per la UNESCO? I visitar el Palau de la Fauna del Quaternari amb mamuts, rinocerons, lleons i ossos de les cavernes? Al·lucinar amb les restes del que va ser el primer turista del Moianès? O amb la iaia més famosa del Neolític? La bona notícia és que a les Coves del Toll de Moià no cal triar. Però em sembla que això ja ho havia dit abans, oi?